Bé, doncs arribem a aquesta segona setmana de play-offs. Aquest cap de setmana era el cap de setmana dels sub-14. Demà és la de l'Slow Pitch, de la categoria que es va formar fa uns anys sobretot per pares, mares, veterans, exjugadors. I avui ens ha tocat veure aquí el sub-14, el 49è campionat de Catalunya de categoria infantil i sub-14, que li diem. I bueno, a Viladecans doncs, ha estat el campió d'aquesta categoria. La veritat és que hem vist un espectacle del nostre esport amb diversos jonrons i amb partits molt ajustats, una gran competitivitat. El Sant Boi ha fet els deures i ha arribat a la final, però el Viladecans, com ja s'havia vist a la lliga regular, doncs, també ha estat un equip que ha lluitat moltíssim. Aquesta final avui a Sant Boi demostra que el béisbol segueix més viu que mai i ens queda a partir d'ara veure les altres finals. Encara en tenim 8 per acabar aquesta competició d'aquest any, que agraïm molt a les famílies, sobretot l'esforç després d'aquesta temporada tan complicada, post-Covid, no? També agrair als entrenadors i als clubs la gran tasca que estan fent i bé, animar-vos a tots a que seguim endavant amb aquestes competicions. Llevamos 2 años desde 2019 trabajando muy duro. Por el tema del COVID no pudimos competir el año pasado, que teníamos un equipo también muy competitivo. Este año lo hemos luchado mucho, hemos entrenado cuando podíamos y al final hemos quedado segundos en la liga regular y hemos jugado el playoff final contra un gran equipo como Sant Boi, que nos han puesto las cosas muy difíciles, pero hemos logrado ganar. Estoy muy orgulloso de mis chavales y del Viladecans. Muchas gracias.